El diagnóstico era una leucemia linfoblástica aguda. La FLER, Josep Carreras, la lluita contra la leucèmia, és el títol del documental que commemora el 25è aniversari de la fundació que va crear el tenor per lluitar contra aquesta malaltia. Un quart de segle després, l'entitat ha finançat més de 1.000 programes, ha localitzat 7.500 donants de medula òssia a través del seu registre pioner a l'estat espanyol i ha possibilitat que es fessin gairebé 5.000 trasplantaments. Hem passat 25 anys i estan plens de petits i grans avenços. Per contra, malauradament, hem perdut masses pacients. El fonamental és que la leucèmia sigui un dia una, una malaltia curable sempre i en tots els casos. Jo sabia que al nen li passava alguna El documental explica la lluita del tenor i d'altres pacients afectats per aquesta malaltia, que no aconsegueix superar un de cada quatre nens i la meitat dels adults que la pateixen. A més, posa l'accent la necessitat d'incrementar el nombre de donants de medula òssea, ja que Espanya, amb 121.000 donants, encara està lluny d'arribar als índexs de donació de països del seu entorn, com ara França, Itàlia o Alemanya. La gent sovint confon donació de mèdula òssea amb la mèdula espinal que se la té per una cosa molt més dolorosa. Jo crec que quan la gent li arribi més tota aquesta informació, aquests 121.000 donants de, de mèdula que hi ha avui a Espanya creixeran ràpidament. El documental també es pot veure a la web de la Fundació Josep Carreras a partir del 19 de setembre al vespre.